cues i més cues. Em passo el dia fent cua. Al súper, a la farmàcia. I ara per postres aquí. Sí, dona, però aquest any és l'únic acte de la festa major que es conserva. L'espera, val la pena? Miquela, què hi fem aquí? Coi, filo, ja t'ho he dit 3 vegades. Fem cua per l'ofici de la festa major. Però si som a mitjans de juny! Ai, de veritat, però ja t'ho he dit. No veus que aquest any només hi pot entrar un 30% del públic? Miquela, quan dius que només hi pot entrar un 30% del públic, vols dir un 30% de la seva capacitat total o un 30% de la gent que ja anava a missa habitualment? Dona, jo millor que sigui un 30% de la seva capacitat total, perquè si és un 30% de la gent que normalment anàvem a missa, gairebé podríem fer l'ofici a dins d'un confessionari. Miquela, però què hi feu tots aquí? Ai, germana, ja ho veu, fent cua per l'ofici de la festa major. Però si aquest any el fan per la tele. Què vol dir? Que sí, que el fan en directe pel Nou TV. Perdoni, el donen per la tele? Que sí? I comptarà com si s'hagués anat a missa, eh? Ah, noi, jo això ja no ho sé. Jo de moment vaig a buscar les invitacions per anar a veure en Peyu. Ah, jo també en volia. Ja vinc. Sí, Home, però haurem de marxar d'aquí. sí s'ha d'anar allà a turisme, eh? Ai, home, ja em direu si allà també haurem de fer cua. Ai,